en Pedro torna a submergir-se per mostrar-nos com li van en Joan la descompressió, que és el procés que fan els submarinistes per adaptar de nou el seu cos a la pressió de la superfície. És per això que ha d'ascendir a poc a poc. I es troben als 32 metres. En Joan li dona una mica del seu aire perquè en Pedro pugui estar una estona més submergit. Una pràctica perillosa, només elevat d'experts com ells. Compartiendo aire. Ai. Però jo no estic acostumat en aquestes coses. No. He estat a 32 metres amb ell, xupant aire. Quan se fa la descompressió del pullà, els canvis de pressió, si n'hi ha qualque problema ja surt de baix al fer el canvi. A vegades és un dolor petit en les colzes, en les ombres o en la pell, i després surt. És dolor o és ataque de pressió, sí. Per això és tan perillós i per això s'ha d'anar alerta, no? Quan tornem a submergir-nos, som testimonis d'un fenomen ben curiós. L'aire que molla en Joan estava comprimit a causa de la pressió del fons. De manera que ara, a prop de la superfície, s'expandeix formant aquestes bombolles tan espectaculars. Recuperant les botelles, que farà el salt de la càmera. Ja és el de 100 metres i ens assenyala la profunditat màxima a què ha arribat. Ni més ni manco que 90 metres. Tot és a punt per sortir a la superfície, on tindrà només 3 minuts per ficar-se dins la càmera hiperbàrica, un dispositiu que li permetrà acabar la descompressió amb garanties i li evitarà problemes de salut. Ai, ai! Com a bebé, au! ¿Qué te parece? Fantàstic, Joan. Ha anat tot bé i, a més, una bona pescada. Claro que sí. No hay un gap, pisar... Corre, obrir, me l'ha canviat una mica tot. Fira. Va, revolut, dame dos. Ara